En castellano que no le entiendo. Aquesta és la frase que escolten generalment els catalanoparlants quan van a una comissaria de la policia espanyola com la que tinc aquí al darrere de l'Avinguda Guipúscoa de Barcelona. És la resposta del fatxenda policia espanyol que intenta amb aquesta expressió també vexar el catalanoparlant i a més actua amb l'aire del colonitzador amb uniforme. Però entre altres coses cal que els catalanoparlants sapiguem que fins i tot segons la llei espanyola, segons l'Estatuto Básico del Trabajador en el seu article 54, els funcionaris públics tenen l'obligació d'atendre en la llengua cooficial del territori. Per tant, seguint el seu primitiu i primari raonament dels funcionaris espanyols, ells mateixos estan vulnerant la seva pròpia llei i fent servir el seu raonament primari, segons el qual ens acusen els catalans de vulnerar la llei i de ser uns colpistes, ells són els veritables primers colpistes, perquè no respecten la seva pròpia llei. Però això s'ha d'acabar. I Força Catalunya, si arriba al Parlament de Catalunya, farà servir aquest Estatuto Básico del Trabajador per perseguir a tots aquells funcionaris espanyols que vulneren els drets lingüístics dels catalans. S'ha acabat i s'ha d'acabar aquesta impunitat per part d'aquests funcionaris espanyols que volen reduir la llengua catalana al no res i volen vexar els catalans.